Bona vesprada, xiquets. Com vaig dir l'altre dia a la classe de socials, el passat divendres, vull començar amb la lliçó des de la ciutat de Peníscola, a la província de Castelló, una ciutat que està a la vorera de la mar, al Mediterrani, en una península rocosa que en determinades èpoques podia estar inclús enfonsada dins la mar, però que per l'evolució urbanística, a poc s'ha quedat en el que avui és. Estic a la part mitjana del castell de Peníscola, que es conegut com el castell de Papallona. És un dels papes de l'Església Catòlica que va protagonitzar una gran divisió entre cristians en l'edat mitjana. Peníscola és una ciutat que té els seus orígens en la prehistòria i fins al dia d'avui. Així que és un lloc ideal per començar a parlar-ne, encara que no directament referit a Peníscola, del que va passar amb la divisió de l'Imperi Romà, l'Imperi Romà d'Occident, tot el que va passar amb els pobles germànics, l'Imperi Romà d'Orient, en tot el que va ser l'Imperi Bizantí. Vinga, que aprengueu molt i estudieu molt. Ànim! L'Imperi Romà es va dividir l'any 392 entre l'Imperi Romà d'Occident i l'Imperi Romà d'Orient. La divisió de l'Imperi Romà d'Occident va establir la seva capital a la ciutat de Roma i va patir l'arribada de pobles germànics que va portar a la caiguda de l'últim emperador l'any 476 i a la formació dels regnes com els dels francs al nord-est de la Gàl·lia, entre els quals va destacar Carlemany, que fou anomenat emperador l'any 800, els burgundis al nord de la Gàl·lia, els ostrogots a la península itàlica, els visigots a la península ibèrica, que es varen caracteritzar per ser una monarquia de caràcter electiu i per ser una societat desigual. Monarquia de caràcter electiu amb capital a Toledo i monarquia recolzada en institucions com l'Assemblea d'Homes Lliures, l'Aula Règia i ducs i comtes en l'administració territorial. I aquesta societat desigual, que va ser una monarquia visigòtica que governava sobre la població hispanoromana majoritària. La noblesa que es dedicava a governar i posseïa latifundis la majoria de la població, que podrien ser llauradors, serfs i esclaus. L'Imperi Romà d'Orient va establir la seva capital a la ciutat de Constantinoble, a l'actual Turquia. Fou governada per emperadors que es recolzaven en una administració organitzada i basada en el dret romà. Entre els quals va destacar l'emperador Justinià. I també va ser l'Imperi Romà d'Orient l'herència llatina unida a l'herència grega. I fins aquí hem tractat els esdeveniments principals que van tenir lloc en el període de temps que es va produir aquesta transició entre l'edat antiga i l'edat mitjana